Dilluns de matí soc a Seblievo, una ciutat petitona a Bulgària, al nord de Bulgària, nord-centre de Bulgària. I el distribuïdor dels pneumàtics ITP, que és sponsor, ha enviat 5 pneumàtics nous aquí, que és l'últim país de la Unió Europea on es poden enviar materials sense passar fronteres. Els pneumàtics estan aquí al darrere, han arribat 5, 4 per canviar i un per si de cas. I el distribuïdor, l'Stefan, m'ha donat el contacte del Metodi, que és el mecànic que està aquí ajudant-me, perquè canviarem els pneumàtics i també farem manteniment del quad, oli i filtre de motor i l'oli del grup del darrere. I el que hem fet ara és, ell està traient les planxes i d'una de les planxes ha sortit troncs i inclús una pedra. O sigui, aquesta pedra no sé si és Sèrbia o Montenegro, romanesa, no ho sé, i els troncs tampoc, no en tinc idea. Però els deixarem aquí. És una importació de material del bosc aquí a Bulgària, el deixarem aquí. El pneumàtic de davant de la dreta, que és on hi ha la direcció, és on realment s'ha gastat una mica més, tot i que Déu-n'hi-do el taco que té per la carretera que he fet. I aquest és el de la dreta del darrere, que té moltíssim més taco, no té la direcció. El que pateix més és el de davant, que té la direcció, i del darrere està estupendo. I aquest és el nou. O sigui, realment ha aguantat de forma estupenda aquest pneumàtic, i inclús ara al treure els de l'esquerra, un clau aquí dins que ni s'ha muntat el pneumàtic. O sigui, realment és un pneumàtic de 8 lones, em sembla, i és espectacular el bé que s'ha comportat. Anàvem a muntar els pneumàtics ja i s'ha donat compte que tots 4 estaven muntats amb la mateixa direcció, per lo que un cantó anava endavant i l'altre cantó tenia el dibuix endarrere. Ha tornat a venir el de la furgoneta i se'ls ha endut i ara ens els girarà. Per lo que, ara és temps mort d'espera, perquè els dos que estan bé, un l'està muntant i l'altre està aquí. I aquests són els canviats, que tenen uns 5.000 quilòmetres i tenen encara molt taco per fer potser 3.000 o inclús 4.000 quilòmetres més. Potser 5.000, perquè tenen molt taco. Ara miraré quina és la diferència de l'original amb aquest, per saber si estic a mig pneumàtic o una mica més o una mica menys. De moment el dia és perfecte, perquè fa un soleter impressionant, estaria fenomenal estar en pista ja, però estic aquí amb el Metodi per fer tot el manteniment i ja s'ha canviat l'oli del grup del darrere. Ara farem el motor un cop posem les rodes, perquè s'està aguantant amb una plataforma que impedeix canviar l'oli del motor. I a més m'ha tractat molt bé, hem estat parlant en anglès perfecte i m'ha ajudat moltíssim, li agraeixo moltíssim, és una d'aquelles persones que val la pena fer aquest viatge per conèixer gent així. Metodi, thanks a lot for your help. I hope you come to Barcelona soon and I can show you part of my country. Thank you. Al matí he sortit de Gabrovo, on he dormit. El quad estava moll, s'ha passat tota la nit plovent, però després d'haver-lo escorregut he fet ruta cap a Seblievo i marxant de Seblievo he fet ruta fins al monestir Sokolski i a continuació he fet pista de muntanya fins al gran monument Buzluja. He fet muntanya avall fins a arribar a un temple de la Nativitat. He estat poca estoneta i he continuat en direcció a Kazanlak.
Ja amb els pneumàtics nous i marxant de Seblievo he fet ruta fins al monestir Sokolsky. Val la pena visitar. I a continuació he fet pista de muntanya fins al gran monument. Impressionant. Arribar allà ha sigut memorable. El monument a Buzluja és com un platet volador fet de formigó al capdamunt d'una muntanya. Impressionant. Buzluja és una edificació monument que es va fer per commemorar el comunisme. Precisament aquell lloc que és on va sorgir el comunisme a Bulgària. Es va iniciar el 1970 i es va completar el 81 i va costar $35 milions, que es va finançar amb donacions de particulars. No va pagar res al govern. Es va inaugurar el 1981 i hi van passar 2 milions de visitants fins que va caure el mur de Berlín el 1989 i amb això el comunisme a Europa. Aleshores era la bèstia negra perquè simbolitzava una època passada i inclús es va abandonar i inclús va patir vandalisme, i el fet d'estar abandonat i estar en una zona on a l'hivern també neva i plou molt, això va deteriorar l'edifici de forma massiva. La teulada ja quasi no existeix, només queda l'estructura de ferro i a dintre el terra de l'edifici i la gran part de les escalinates era tot de marbre i les parets eren mosaics. Hi havia 1.000 metres quadrats de mosaics que, malauradament, una part important s'ha perdut. Al perdre la teulada, la pluja i la neu i posteriorment a l'hivern el glaçar l'aigua ha destruït el mosaic. Molta part està destruïda per temes naturals i també pel vandalisme. És una pena perquè és una construcció que realment és espectacular, simbolitzi el que simbolitzi, la construcció en si i la qualitat dels materials utilitzats a dins, no a fora perquè és tot formigó, però a dins tot això s'ha perdut. Però si algun dia ho acaben de restaurar i es pot obrir i es pot visitar, m'agradaria entrar-hi per veure una època que jo no he viscut, per molt que commemori no sé què o que representi, està clar que la història passada d'aquell país, i és un edifici que sí, m'agradaria visitar en un futur si l'arriben a restaurar. Impressionant. I conforme t'hi acostes, per baix, hi ha un altre monument comunista que són les torxes. Dues mans unides amb dues torxes que fan com de porta d'entrada per pujar la muntanya fins a dalt de tot a visitar el monument Buzluja. Impressionant. Val la pena visitar. És
memorable. Sortint de Botluja, he fet muntanya avall fins a arribar a un temple de la Nativitat. I posteriorment he arribat a Casanlac, he arribat que encara era de dia i he pogut sopar en una terrasseta mentre es ponia el sol. Formidable, una població d'uns 47.000 habitants, tranquil·la i cap a descansar, i demà cap a creuar objectiu, si tot va bé, creuar la frontera i entrar a Turquia. Quin dia més fabulós!